¿Tienen la orden? Sí, tienen la orden. Este govern és una merda! Que els polítics més corruptes mos han tancat al nou. És una novel·la molt especial per a nosaltres. Significa parlar de la nostra contemporaneïtat. Jorge, cuéntame, ¿qué está pasando ahora? Son les últimes paraules que ha pronunciat un periodista de la televisió pública valenciana. Quan no trobes el camí, quan caus en la demència, alça't i protesta, lluita per València, la insumissió de l'ànima garrotada, entre micros i altaveus fent la nostra barricada. Sí, alça't i protesta, Sí, lluita per València. sí, alça't i protesta, Sí, lluita per la llengua. Ser perseguit ja és una victòria, ho deia Fuster. El provincianisme és escòria, matins de manis. A la facultat d'Història, primavera valenciana a la nostra memòria. La glòria no s'abasta si no es lluita. Els seues valencians contra els buitres contra Rita. El meninfotisme s'imposa com a assignatura. El PP és un buitre i es menja la cultura. Escultura a l'estultícia és González Pons i la seua malícia com a colofó. Les creacions de Calatrava, un xiquet al Lego s'ho faria millor que Ixefava. Jogues trencats d'inici, conformen la traca que fan que el poble valencià vaig en taca-taca. Maltractar la llengua mai és profitós, tampoc predicar l'austeritat des d'un seny luxós. quan no trobes el camí, quan caus en la demència, alça't i protesta, lluita per València, la insumissió de l'ànima garrotada, entre micros i altaveus fent la nostra barricada. Sí, alça't i protesta, Sí, lluita per València. sí, alça't i protesta, Sí, lluita per la llengua. Visc en ella, olor a corrupció, Calatrava s'embutxaca milions, el Palau de les Arts ens cau a trossos, els valencians tenim una missió, ocupar la televisió, suquet de rap i garrotada als micros, comença la batalla per un món millor, no deixem que aquesta terra caiga, lluitem per Fuster i Estellers, per la gent del carrer, hi ha un problema, capitalisme igual a perdició, materialisme pur.